any de pandèmia que ens obliga a fer un lliurament especial dels Premis Núvol. Aquesta vegada no podem celebrar una festa, però us explicarem en aquest vídeo quins són els 10 guanyadors que aquest any s'emporten els Premis Núvol en les diferents modalitats que tenim, que corresponen a les 10 seccions del Digital de Cultura. La majoria de joves són gent que han excel·lit en el seu camp, gent de fins a 40 anys, que hem volgut reconèixer per les aportacions que han fet al llarg d'aquests mesos tan difícils, però que també han esperonat la creativitat i sobretot la receptivitat del públic davant de tot el que feien. Us presentem ara, un per un, cada un d'aquests premiats. El Premi Punt de Llibre 2020 és per en Raül Garriga Sáez. En Raül és pensador, traductor, poeta, novel·lista i té una trajectòria sòlida, però aquest any ha publicat 3 assajos i tots 3 brillants. La Ira, Els Fundadors i País Barroc representen l'inici d'una filosofia pròpia i li volem donar el Premi de Punt de Llibre perquè creiem que ja hem arribat a aquell moment en què Garriga Sáez es pot convertir en un adjectiu i dir que una cosa garrigasaiteja, que essencialment vol dir que fa que la tradició, les coses més atàviques i intempestives es tornin modernes, útils i vibrants per al present. Hola, gent de Núvol, moltes gràcies pel premi. Aquest 2020, per mi, com per gairebé tothom, ha sigut un any desastrós, però també ha sigut un temps de collita, perquè han sortit 3 assajos meus que havia anat escrivint els últims anys, i aquest premi doncs acaba de fer bona la collita, no? És una última alegria d'aquest any. És un premi que em fa il·lusió per dues coses, sobretot. La primera, perquè em tracta de jove, suposo que és l'últim premi que em tractarà de jove. I la segona, perquè Núvol és un espai on els meus assajos han ressonat. El Joan Bordeus em va fer quedar molt bé en una entrevista, també va dedicar un article al País Barroc que parlava d'un drac que escriu a l'Eixample. Doncs bé, aquest premi dona més energia a aquest drac i espero que li quedi doncs, encara molt de foc per escopir. Moltes gràcies. El Premi Calàndria 2020 de Núvol va dirigit a Pau Bellver. Enguany ha creat un disc des del seu búnquer, des del seu refugi a Gràcia, que és el seu estudi, i va aprofitar el confinament per crear i escriure La vida és ara, que és un disc meravellós i que creiem i considerem que mereix aquest guardó. Amb La vida és ara, el Pau ha superat totes les expectatives, s'ha tornat a superar ell mateix, i la crítica i el públic i els seguidors han rebut aquesta obra amb els braços oberts, per tant, creiem que és mereixedor d'aquest guardó. Bueno, d'entrada vull donar les gràcies per aquest premi, perquè em fa molta il·lusió que heu triat el meu disc, la veritat, perquè és un disc una mica especial i fet amb unes circumstàncies una mica peculiars. Jo pocs dies abans del confinament em vaig separar, una separació amistosa i de bon rotllo, i bueno, vaig decidir que anava uns dies així temporalment, provisionalment a l'estudi, que són uns baixos, un sòtano sense llum i molt petit, i que bueno, tinc un sofallit allà i que ja veuria què faig, no? I no vaig poder veure què feia perquè va arribar el confinament total i em vaig haver de quedar 75 dies allà. Així que, tot i el caos inicial i la paranoia fruit de la infoxicació, doncs a poc a poc les coses van anar posant a puesto i vaig anar agafant rutines, i va ser llavors quan vaig veure que la cosa anava per llarg i que ningú esperava res de mi durant molt de temps, que em vaig poder relaxar i vam poder anar sortint com tot de reflexions de fons, coses que amb les presses del dia a dia no afloren, no? I a poc a poc tots aquests pensaments i totes aquestes intuïcions es van anar com convertint en el disc. Així que sí, em fa molta il·lusió, perquè és un disc molt especial per mi i per tant em fa molt feliç veure tota aquesta rebuda que està tenint i tota aquesta cosa tan unànime que no m'ho esperava gens i que a mi no m'havia passat mai. Així que, la veritat, moltes gràcies. El Premi Castafiore n'ataparà a mans del pianista i clavecinista Carles Marigó, un trobador de tresors sonors que aquest any ha encadenat diversos projectes i ha enlluernat amb les seves improvisacions al Festival Barcelona, on ha presentat Bach to the Moon.
En aquest 2020, l'any de la seva eclosió, també ha publicat Papa, un treball on expressa el dol per la mort del seu pare. Voldria agrair de cor a la revista Núvol per aquest Premi Castafiore i també agrair molt profundament a l'Aina Vega que hagi decidit dedicar el seu temps i el seu talent a escriure aquest article meravellós que va acompanyar el Premi. Al final ha estat un any que ha fet com una davallada i ha tornat a pujar i, de fet, totes aquestes grans notícies van culminar quan en Bernat Puigdovella em va trucar per comunicar que m'havien escollit com a Premi Castafiore 2020 per la revista Núvol, que és una revista que segueixo molt, que la llegeixo molt, i per mi va ser un gran honor. Estic molt feliç d'haver pogut arribar fins aquí i que això sigui un punt de partida per continuar creant. No voldria abans acabar aquest breu vídeo per donar les gràcies de tot cor a totes les persones que han fet possible que aquest 2020 projecti esperança cap al futur. Espero que tingueu molt bones festes i una forta abraçada. Aquest any hem donat el premi de Web Negre a una persona que no necessita massa presentació. És una enginyera que fa de llibretera i que molt seguim perquè penja uns memes a la xarxa, molt divertits. És la Dolors Boatella, que molts ja coneixeu, que és guionista, creativa, il·lustradora, i que té una capacitat per veure capes superposades de la realitat que nosaltres no sabem juxtaposar, però que ella, amb el seu pensament divergent, fa com convergir. No? És una persona d'un sentit de l'humor molt fi, d'una gran ironia, que també diu que no donaria mai la seva vida per un mem. Gràcies a tots, gràcies Núvol per aquest premi, per aquest reconeixement que no m'esperava. Gràcies per aquest llibre, que és un gran recull, em fa moltíssima il·lusió. Gràcies per pensar en mi, per aquest reconeixement inesperadíssim. Jo en tot allò que faig intento posar-hi humor. Faig un humor anònim. Intento ridiculitzar els poderosos i les injustícies. Ho faig, a més, utilitzant un humor blanc que és allò que no em puguin dir res, no? Que no hagi de trucar a cap advocat, m'aniria molt malament. Bé, doncs, moltes gràcies. Ho faig per riure, ho faig perquè em ve de gust i em surt de dins. I no m'esperava pas cap premi per tot això. Així doncs, em sembla que és de justícia doncs compartir aquest premi amb totes les persones que cada dia ens feu riure. Des de les nostres feines, en l'àmbit familiar, o com amics, o com a parelles, tota aquesta gent que cada dia ens provoqueu un somriure, doncs gràcies. Va per vosaltres també, perquè feu la vida molt millor. Moltes gràcies. El Premi Galeries 2020 nosaltres l'hem donat a la Mercè Vila-Rigat per la feina que fa a la Fundació Vila-Cases i concretament perquè és una de les comissàries de l'exposició Càpsules del confinament que han acollit a la seva seu de Can Framis. Aquesta exposició, us podíeu preguntar per què premiem només a la Mercè, si també hi ha col·laborat i és un dels comissaris, l'Àlex Susana, i la veritat és que ho fem perquè creiem que està bé que les institucions artístiques hi entri saba nova, que hi hagi gent jove que ajudi a proposar temes, i la Mercè, en aquest cas, creiem que és un potencial dins del món de l'art català i que ha fet molt bona feina al Piramidón, a la Vila-Cases i a la resta de projectes artístics en els quals ha estat implicada, i per tant és la nostra aposta pel Premi Galeries de Núvol 2020. Aquesta exposició té un procés de gestació bastant lent, ja que parteix d'un projecte digital que va tenir lloc durant el confinament. Convidàvem a 100 artistes catalans contemporanis a compartir amb nosaltres un petit text i una imatge que fes referència directa al confinament, i llavors el que fèiem era anar rebent tot aquest material, tots aquests continguts, i el que fèiem era publicar-ho digitalment a la nostra web i a través de la nostra newsletter. Quan vam haver reunit tot aquest material, vam veure que tenia una qualitat i un interès superior al que havíem pensat en un moment. De sobte teníem 100 càpsules de 100 artistes catalans contemporanis que es podien traduir d'alguna manera o materialitzar en una exposició.
aquest any donem el premi Sa Il·lustríssima a l'Anna Galván, que és una il·lustradora que va començar la seva formació en Belles Arts i ha fet el camí invers, del món de la publicitat i el disseny gràfic al món del còmic, i s'ha convertit en una referència. Des de Núvol ens agrada moltíssim el seu estil, el seu traç i l'ús que fa dels colors vius i la seva estètica futurista, i és per això que ha fet el disseny de la coberta de la revista anual d'aquest any. Hola, soy Ana Galván y estoy muy agradecida y contentísima de haber recibido uno de los premios Núvol 2020 en la categoría de ilustración, rodeada de creadoras y creadores tan buenos, y encantada de haber realizado la ilustración de portada del anuario de este año. Os mando un abrazo enorme. El premi L'Apuntador 2020 és per en Pau Vinyals Dalmau. El coneixem com a actor de la companyia Solitària i amb molts espectacles grans, petits, públics, privats, però enguany aquesta temporada l'hem vist en projectes tan diferents com Sweet Talk número 6, amb Les Impossibles, Solitud, al Teatre Nacional, i sobretot el Pau ha debutat com a autor dramàtic amb El Gegant del Pi, una de les peces del Teatre Lliure Online. Per tot això, li donem el premi L'Apuntador 2020. Bona, revistiros núvols, però mira que estic entremig de tantes tronxes com a Solitud per agrair-vos el premi que m'heu donat, el premi a L'Apuntador, gràcies a Oriol Postauler, per donar-me el meu primer premi, que ara no m'havia donat mai cap, i mira, em fa molt feliç. I també fer una abraçada a totes les companyies per les quals m'han donat aquest premi, que és Sweet Talk, Les Impossibles, us estimo molt, a totes les persones que hem fet possible tot aquest viatge tan emocional i que hem après tant, i també a la companyia de Solitud, l'Alicia Gorina, i a tots els companys que expliquen una història molt dura, la història de la Mila, però que és que ens ho passem molt bé cada dia i disfrutem molt del teatre que fem. I després dic moltes gràcies a tota la gent que m'ha acompanyat, el Gegant del Pi, que m'ha escoltat, que m'ha esperonat perquè tirés endavant, i res, que estic molt feliç i que espero que sigui un viatge que encara tingui molts camins per recórrer i que per cert encara podeu veure a la web del Teatre Lliure. Una abraçada. El Premi Pantalles 2020 és per la Juliana Canet. Li donem aquest premi perquè és probable que si encens una pantalla i no ets un dinosaure, tard o d'hora et trobis amb la Juliana Canet. I des de Núvol creiem que això és molt important. La Juliana és moltes coses, però la forma més correcta de definir-la és influencer, una paraula molt mala fama, però d'acord amb nosaltres volem rescatar el sentit més pur. Influencer és algú capaç d'obrir-te les orelles, dir-te alguna cosa que t'interessa i, per tant, ens ha sentit influir-te en una o altra manera. La Juliana la podem trobar a totes les xarxes socials, a Instagram, a Twitter, a YouTube, per part del canal Malaia i a la ràdio pública a través del programa Adolescents, però és aquesta amalgama de noves formes de comunicar la raó per la qual des de Núvol creiem tan important donar-li el Premi Pantalles 2020, perquè una llengua normal ha de tenir influències normals i la Juliana Canet és, sens dubte, la primera influencer en català. Hola, sóc la Juliana Canet. En primer lloc, moltes gràcies per aquest premi, que em fa moltíssima il·lusió. I res, m'han demanat que expliqui una mica com ha estat el meu any 2020. I la veritat és que ha estat un any molt maco per mi, perquè a l'estar tancada a casa he pogut fer moltíssims vídeos que normalment no tinc temps de fer-ne tant. He començat molt fort a YouTube. Jo abans, bàsicament, la meva plataforma era Instagram i m'he traslladat a YouTube. He participat en la creació de projectes molt xulos per impulsar la creació de contingut en català com Canal Malaia, que és algo que em fa molta il·lusió i que no només il·lusió, sinó que penso que és una feina que de veritat val la pena i estic molt orgullosa de poder-ne formar part. I crec que he fet bons vídeos, la veritat, i ja et dic, a mi el 2020, a l'estar tancada, ha fet només que faci més vídeos, i al fer més vídeos també tens més idees i t'inspires més i la teva creativitat està més a flor de pell. Per tant, ha estat un any, creativament parlant, a nivell de creació audiovisual, molt maco i molt guai, perquè també he sentit molt de feedback per part del meu públic, i és una cosa que jo agraeixo molt. I no hi ha feedback més gran, de fet, que rebre aquest premi. O sigui que res, això, que estic supercontenta i que moltíssimes gràcies de tot cor. I que quin greu que no puguem fer una festassa xulíssima, però que ja serà. Que vagi molt bé! Aquest any hem decidit atorgar el premi La Ruta del Jazz al músic i compositor Joan Pérez Villegas, que ha publicat el seu àlbum debut, L'Au Salvatge.
un treball on alterna el jazz, la contemporània i el folklore mallorquí. El resultat és una genuïna obra d'autor. Estic molt feliç per haver rebut aquest premi, pel disc Blau Salvatge, i això per mi significa una empenta per seguir fent feina i per seguir dedicant-me a la música. I volia donar les gràcies a la revista Núvol per la iniciativa i per suport que ens han donat, i també aprofitar per felicitar tots els altres artistes premiats. Visca la música i la cultura. Aquest any han saltat totes les alarmes a l'hora de pensar en el futur de la llengua catalana. Hi ha hagut com una sensació de que hem viscut un retrocés en l'ús de la llengua. I en part per això hem decidit donar el premi Homo Fabra al col·lectiu GLIDI, que és el grup de lingüistes per la diversitat, un col·lectiu de professionals adscrits a la secció de Lingüística General de la Universitat de Barcelona, liderats per la Carme Junyent, que amb els seus articles ens han il·luminat una mica, ens han donat perspectiva sobre què és realment una llengua amenaçada. Ens han posat exemples d'altres llengües del món que viuen situacions difícils i ens han ajudat a posar una mica en context també la nostra situació, que és preocupant però també esperançada. Moltes gràcies al Núvol per donar-nos el GLIDI Premi Homo Fabra. Gràcies pel vostre reconeixement. Les nostres feines són tan diverses com els membres. La Maria es dedica al totoli, que és una llengua d'Indonèsia, és a la Universitat de Colònia. La Carme és professora de la UB, és directora del grup. L'Àlex fa la llengua alta de Filipines, ara és a la Universitat de Lund. L'Albert Badosa, la seva tesi és sobre una llengua de Vietnam, ara és a la Universitat París-Sorbona. En David és a Jerusalem, fa documentació de llengües amenaçades. La Lina és a Barcelona, fa la llengua caló. La Carla és de la Universitat de Girona i fa la llengua amazic. En Saïm és de pare panjabí i mare de Sèrbia, parla molt bé el català i és professor de llengües. En Marc és de la Universitat de Florida, fa transmissió de català a Amèrica. L'Albert Ventayol és de la Universitat de Califòrnia, Santa Bàrbara, i fa una llengua de Sibèria. Jo sóc la Xiaomen, de la Universitat de Barcelona, i faig la llengua xanganesa. Moltes gràcies. Felicitats a tots els premiats. Doncs, des de Núvol us volem donar les gràcies a tots els lectors i els subscriptors que ens heu seguit aquest any i que ens doneu suport. I us desitgem un molt bon any 2021, que sigui millor que el que deixem enrere. I fins ben aviat. Gràcies.